Bé, crec que hem fet un dels millors partits de la temporada, i sobretot a 3 quarts de camp, no? La primera i el segon i el tercer quart jo crec que tant ofensivament com defensivament hem estat molt bé. Jo crec que avui ens ha faltat una mica, justament amb l'últim quart, tenir una mica més de punx i poder estar una mica per damunt de la mitja de com veníem estant, no? Però, bueno, l'equip que ha volgut guanyar hem estat nosaltres, l'equip que ho ha intentat hem estat nosaltres i el Constància, bueno, ha aguantat tot el que ha pogut, però no oblidem que és un dels equips que està en millor forma i el seu camp és un camp molt complicat. Sí, el meu anàlisi és que hem fet segurament el millor partit fora de casa amb 3 quarts, no, diguem, de camp. I jo crec que justament l'últim quart és el que podríem dir que podíem haver fet un millor partit per poder guanyar i poder portar-nos els 3 punts. Sí, Constància portava 12 gols en 5 partits. Està clar que alguna vegada tenien que xutar. Ens han xutat una vegada a l'inici, que ha estat un inici bastant frenètic, però jo crec que a partir d'aquesta jugada no han pogut fer més. Jo crec que ells no ens volien defensar darrere, però que no els ha quedat una altra. I bé, molt satisfet. La veritat que molt content amb els jugadors, tant defensivament amb la pressió tras pèrdua, la pressió avançada, jo crec que han estat excel·lents i en pilota superioritats per banda, per dintre ho han fet molt bé i jo crec que sí que segurament tenim que analitzar una miqueta més com podíem haver atacat aquesta àrea que a vegades estava una mica despoblada, que no és justament el que nosaltres estem acostumats. Sí, a nivell de subgrup volem ser campions, seguim líders, ens queda Manacor, els 3 punts són molt importants i Manacor també. No oblidem que Constància avui s'estava jugant el ficar-se en la fase i Manacor també. Nosaltres també juguem pel que ens juguem i no serà fàcil pel Manacor guanyar-nos ni treure punts, perquè nosaltres anirem a guanyar des del primer minut.